Agraeixo d'entrada la presentació, la feina, perquè la presentació la feina que hi ha al darrere perquè disposem d'aquestes eines al Xavier Requesens i a la Pia Ferrer. La idea és que puguem veure quines són les eines de suport que tenim a partir de la creació ja fa més de 10 anys del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya. La més important d'aquests 6 blocs, que faré una passada molt ràpida i ens en podem anar a posar els nivells de capçal ordre, la més important seria la primera, que és l'accés, que veureu després, a la web que està a dintre de Dixit. Per tant, allà després veureu tot el que jo us ensenyaré ara molt ràpidament. En aquella... Sí, d'acord. Dixit.cat.cat/pa/comitè d'ètica. Aquesta seria l'entrada a poder veure tots els recursos que jo les comentaré molt breument. Per tant, aquesta és la que caldria retenir, crec que la deu tenir en el programa demà, que segur que ha donat. En aquest codi QR, si accediu aquí en el programa demà, directament aneu a la web de la jornada, tota la, és a dir, els que navegueu fàcilment, sabeu que és molt visual. El següent bloc, que seria documents del comitè, avui n'hem presentat dos, n'hi ha un grapat, n'hi ha uns quants, molts d'ells realment consultats, hi ha també una estadística d'aquells que han sigut més consultats, etc., però són documents molt treballats, molt elaborats, molt discutits i finalment doncs, són recursos sobre aquestes temàtiques que podeu trobar. L'altre tipus de documents que hi ha serien documents per ajudar a la creació d'un ERES, a la creació d'un reglament, etc. Per tant, són models de documents de suport a la creació i al funcionament del ERES. Aquí veieu uns quants documents, finalment hem redissenyat la cara d'aquests documents, s'ha utilitzat, etc. Tot això ha sigut una feina que no us descric durant tots aquests anys i finalment jo crec que el producte, el conjunt d'aquest producte és molt més que digne a part de ser útil. Aquests serien doncs, això que us deia, models de documents, de reglaments, etc., que ajuden a la posada en marxa o a vegades inclús a dificultats que en un moment determinat o dubtes que eren els propis espais de reflexió ètica. Hi hauria una estadística d'aquells documents que han sigut més consultats, que té un interès si tinguessin molt de temps, però en definitiva és a dir, el que es tracta és entrar a veure si us és útil o no té, que vol servir i prou. Hi ha també tot un recull de monografies recomanades, articles publicats, publicacions periòdiques especialitzades, bulletins, etc. Per tant, hi ha tot un recull de documentació relativa a l'ètica en els serveis socials molt interessant per poder consultar. Un altre bloc, biblioteca de casos. Aquest també ha sigut un espai difícil, no? Perquè significa bueno, què posem, què no posem, què diem, bueno, que ha costat el seu temps, però que ha estat molt treballat, molt assessorat, i que els casos que estan penjats allà, complint amb tots els requisits de confidencialitat, són útils precisament per veure sobre què deliberem en determinades ocasions, si anem a la direcció o si ens estem desviant. Es pot fer cerca per tipologia de servei, per tipologia de persones requeses o per data, per tant, són diferents maneres d'accedir a aquesta biblioteca de casos. No només s'hi pot accedir, sinó que se'n poden enviar i es poden, per tant, incorporar. És important que augmenti el nombre de casos que estan penjats de la biblioteca. És el nivell de casos. A partir d'un cert moment que es van detectar determinades dificultats que comentàvem els espais de reflexió ètica, és a dir, de funcionament, es va posar en marxa tot un programa, diguéssim, de suport encapçalat per diferents persones expertes, o segurament expertes
del comitè d'ètica i d'experts a l'Uso, diria jo, persones de reconegut, que podien ajudar a partir d'un programa de la Fundació Campus Arnau de l'Escala a donar suport durant 9 sessions en aquests ERES per, diguéssim, posar oli en els engranatges de conflicte. Aquest seria també un programa important. Aquí teniu dades, no? El 2019-2021, més de 30 ERES han rebut suport. Ara estem parlant de números importants d'espais de reflexió ètica. I per últim, un espai que es diu Consultes al Comitè, és un espai que jo diria, avui no el feu servir encara, està en treball precisament per aconseguir que sigui útil, que quedin dintre les consultes que són pertinents i fora les que no ho són, i que a més totes les qüestions de confidencialitat en les que estem molt sensibilitzats en aquests últims temps es puguin complir, és a dir, que no hi hagi cap dificultat en el transversament de preguntes que es dirigeixen al comitè, qui accedeix, qui les contesta, com s'esborren les dades, etc. Estem en aquest procés últim de treball, però que probablement si en 10 minuts diguéssim s'ha de posar en marxa, es podria posar. Però no ho provem, però seria possible, és a dir, que està realment per poder decidir quines són les consultes pertinents en el comitè d'ètica del servei social. Fins aquí, doncs, crec que tenim més de 20 minuts per anivellar el cafè. Gràcies per l'atenció i seguim amb el cafè.